ens trobam a l'espai d'art Can Grau de Sencelles, un lloc amb una trajectòria ja ben concreta i ben reconeguda, obert a una infinitat d'artistes, perquè ja hi ha una trajectòria d'exposicions bastant important, que coordinen i animen el grup Difusió Cultural de Sencelles. És una entitat que ha tingut el gust de convidar artistes d'arreu de tot Mallorca, també de més enllà de la mà. Bimensualment, les portes de Can Grau s'obren per acollir l'obra d'aquests artistes. I avui l'exposició que inauguram, podem dir que és una exposició molt especial, però amb una particularitat molt concreta, que tot són escultures en moviment, escultures mòbils. Els mòbils van estar molt de moda durant els anys 50 i en Van Calder i els anys 60, però darrerament feia molt de temps que no veiem mòbils i demanàrem una sèrie d'artistes per fer una exposició col·lectiva, que tots els artistes en concret, des del meu punt de vista i les obres que jo faig, és que sempre siguin canviants, que mai quedin iguals amb el moviment, per exemple, de l'aire. Algunes d'elles duen un motor que giren, però que siguin sempre canviants i tinguem una escultura nova. I molts d'ells no havien fet mòbils mai, i res, aquest és el resultat que tenia, un molt divers i amb molta qualitat. Bé, l'exposició estarà aquí fins dia 18, fins més o manco a Sant Antoni, i després la durem a Can Gelabert, a Binissalem, i la nostra idea també és si pot anar cap a Palma, i bé, que tot el món gaudeixi d'aquesta exposició.